Prebiòtics i probiòtics. Els probiòtics són ingredients que contenen microorganismes vius que es mantenen actius al sistema digestiu, que ens beneficien perquè ens proporcionen una millora de l'equilibri de la flora intestinal, l'anomenada microbiota. Els més destacats són els lactobacils i els bifidobacteris, molt presents en els derivats làctics. Aquests microorganismes fan de barrera de les substàncies tòxiques per a l'organisme i en faciliten l'eliminació. Mantenen el pH del tracte intestinal lleugerament més baix, la qual cosa prevé el creixement de bacteris nocius que viuen en medis neutres. En aliments els trobem en derivats làctics, però cada vegada és més habitual trobar probiòtics concentrats com a complements alimentaris en format de càpsules o ampolles. Els probiòtics es consideren ingredients funcionals, igual que els anomenats compostos amb efecte prebiòtic, que no són microorganismes vius, però que tenen la propietat d'estimular el creixement de determinats bacteris al còlon. Entre els prebiòtics més coneguts hi ha els fructooligosacàrids, les pectines, la inulina i altres compostos carbohidrats presents en vegetals. Els prebiòtics i probiòtics es poden utilitzar junts, s'anomenen ingredients simbiòtics, per obtenir un efecte encara més beneficiós sobre el sistema gastrointestinal i immunològic. I darrerament s'està comprovant que els simbiòtics també tenen altres efectes beneficiosos sobre l'organisme, com en el greix abdominal o la salut oral.